En primer lloc, el que volia era felicitar els organitzadors, el Departament de Justícia, el doctor Tornos, el president i el director del CEFGE, i també el director d'entitats jurídiques, el senyor Bernadí, per l'encert per organitzar unes jornades amb un tema de tanta actualitat com és la possibilitat de mediació en les relacions entre l'administració i els ciutadans. Abans d'entrar en matèria, em semblava que era important, d'una manera tremendament resumida, oferir una visió de la situació conflictual que tenim en aquests moments a l'administració de la Generalitat en l'àmbit contenciós. M'estic referint, per tant, a quan la controvèrsia és encetat i, per tant, ja estem en l'àmbit judicial. Les dades que donaré ara són dades que es refereixen única i exclusivament a la conflictivitat jurisdiccional o judicial en l'àmbit de la jurisdicció ordinària. Aquí no incloc ni la jurisdicció de caire constitucional, que és molta, ni tampoc incloc la conflictivitat que tenim davant de la Unió Europea, que també és bastanta. Per tant, les dades es refereixen única i exclusivament, insisteixo, a jurisdicció ordinària. Des d'aquest punt de vista, puc dir que l'any 2015, sempre em referiré a dades del 2015 perquè les del 2016 no les tenim tancades. L'any 2015 s'han donat d'alta a la Direcció General d'Assumptes Contenciosos 8.310 plets. Això són nous plets donats d'alta. Si comptéssim els que tenim vius, perquè un cop entra un plet, aquell plet difícilment s'acaba en un any, doncs no els hem computat mai, segurament ens esgarrifaríem, però difícilment baixaran dels 20 o dels 25.000. La Generalitat, en aquest cas, és demandada en 7.607 plets, del que representa el 91,54%, i actuem de part demandant en 697 plets, el que suposa el 8,39%. 2.642 són instruïts netament davant de la jurisdicció contenciosa. 2.557 davant de la jurisdicció civil, però en aquests 2.557 hem de comptar, perquè tenen un volum molt alt, els de tots els relacionats amb la justícia gratuïta, que no són plets especialment complicats. He de dir que no són especialment complicats, potser n'hi ha algun, però diguem-ne que no són plets. En canvi, els altres, molts, la immensa majoria ho són, altres ho són menys. 1.675 davant de la jurisdicció social, 1.039 davant de la jurisdicció penal, 389 davant de la jurisdicció civil amb la vessant de protecció de menors i 8 davant del Tribunal de Comptes. La matèria, com ja avançava, que ha generat en aquests moments un major nombre de recursos ha estat la justícia gratuïta amb 2.854 assumptes. No cal dir que això segurament és molt reflexa de la situació que s'està vivint a nivell social. Les segueixen les matèries de laboral i penal, amb 1.672 i 775 plets, i les que han generat menor conflictivitat també, coetani o concordant amb la situació doncs, que en aquests moments socialment es viu, és medi ambient, amb 53 plets, expropiacions, amb 78, i civil, netament civil, amb 154. Pel que fa a la conflictivitat Generalitat-Estat, però que no deriva del Tribunal Constitucional, perquè aquesta seria una altra, però en via contenciosa també tenim plets conflictius amb l'Estat. Aquí hauríem de computar, per exemple, tot el que fa referència a la impugnació de subvencions o d'ordres de subvencions que desobeeixen, entre cometes, o no s'acaben de complir les sentències del Tribunal Constitucional. Aquí tindríem, per exemple, una qüestió que segurament és coneguda de tots vostès, que és tot el tema dels 6.000 euros que s'han de pagar quan un pare o quan uns pares consideren que el seu fill ha d'estar escolaritzat en llengua castellana i no troben alternativa per anar-hi. Aleshores, si recorden, l'Estat obliga a pagar 6.000 euros. Doncs, tots aquests plets estan inclosos aquí, en aquests 196, aquests i molts altres. També hi ha tots els temes vinculats al Centre Hidrològic de l'Ebre, l'ETSE. La Generalitat n'ha interposat 111 i l'Estat n'ha interposat 85. I, insisteixo, és jurisdicció ordinària, no constitucional. Per bé que estem discutint competències amb l'Estat.
Per àmbits territorials és lògic que els més grossos o els més importants o els més volums són de Barcelona, amb un 80,41%, segueix Tarragona, segueix Girona i finalment Lleida. Contra sentències interlocutòries durant l'any 2015 s'han interposat 819 recursos, entre els que comptem recursos d'apel·lació, recursos de cassació, recursos de cassació per a la unificació de doctrina, recursos de cassació en interès de llei i recursos de suplicació. L'any que ve aquestes dades es mouran una mica perquè, com tots vostès coneixen, s'ha modificat la llei, es va modificar la regulació de la cassació i, per tant, ens donarà unes xifres diferents perquè en aquests moments es mantindrà un únic recurs de cassació i, a més, s'haurà de demostrar que hi ha interès cassacional. Per tant, les dades, probablement, l'any que ve, si donem aquestes dades, les donarem de manera diferent. S'han dictat aquest any 2015 5.235 sentències, 2.954, sempre és la Palma, se l'emporta a la jurisdicció contenciosa, 1.313 a la jurisdicció social, 570 a la jurisdicció penal i 396 a la jurisdicció civil, i aquí computo civil i menors. Perquè civil, la veritat és que no tenim un volum important, importantíssim de recursos, perquè el nostre fort quasi sempre acostuma a ser la jurisdicció contenciosa, l'àmbit contenciós. L'òrgan judicial que ha notificat un major nombre de sentències ha estat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, seguit dels jutjats socials i seguit dels jutjats contenciosos administratius. També durant aquest any 2015 s'han obtingut 10.265 interlocutòries. Davant d'aquest context, davant d'aquest panorama i davant d'aquests números, és obvi que l'aplicació de mecanismes alternatius que permetin reduir aquesta litigiositat és perfectament plausible i tremendament benvinguda. A més, generaria beneficis col·laterals, com reduir també de feina i de volum de feina als jutjats i tribunals, que en tenen molta, reduir costos, perquè els litigis sempre comporten costos. Comporten costos a l'administració en capítol 1, comporten costos de procurador, comporten costos d'advocat, encara que si no ets administració, però, i per tant no tens capítol 1. Comporten costos vinculats al procés i segurament també moltes demores. Per tant, un mecanisme alternatiu que ens permeti reduir tot aquest volum, la veritat és que es planteja com una alternativa, almenys pel gabinet jurídic, es planteja com una alternativa perfectament vàlida i, a més, desitjable. I sigui amb la fórmula que sigui, sigui amb la fórmula de la mediació, amb la que les parts es sotmeten a una negociació auspiciades per un mediador que no imposa la solució, sigui la conciliació, que és una derivada, i sigui l'arbitratge amb què les parts es meten a una voluntat negociadora, però accepten el laude de l'àrbitre. Aquí l'àrbitre té, en l'arbitratge, té una funció profundament més activa. Però centrant-nos en el mecanisme de la mediació, el cert és que és una figura, i segurament també l'arbitratge, però ara m'agradaria centrar-me en la figura de la mediació, és una figura que, com molt bé ha dit el director del CEFG en la seva introducció, és una figura acceptada, bastant generalitzada, en tot el que és l'àmbit privat, l'àmbit civil, l'àmbit mercantil, sobretot l'àmbit privat. En canvi, desperta cert recel, certa prevenció, quan una de les parts que acudeix a la mediació és l'administració pública. De fet, si mirem la directiva 52/2008 del Parlament i del Consell Europeu, l'àmbit administratiu està com a tal exclòs de la matèria administrativa, o l'àmbit administratiu està exclòs de la directiva. I si ens mirem la normativa específica, tant la normativa catalana com la llei estatal, la llei catalana i la llei estatal de mediació, veurem que la mediació pràcticament va referida sempre a l'àmbit privat. Segurament això es deu a que l'administració està subjecta al principi de legalitat i a les normes de dret administratiu que tutelen l'interès públic. I això moltes vegades, doncs,
limita i fins i tot exclou la possibilitat de que l'administració pública tingui facultats de disposició, el qual limita també, naturalment, la possibilitat d'arribar a acords amb els particulars. Però això no vol dir ni molt menys que aquesta possibilitat a l'administració li estigui vedada. I jo diria, després ho anirem desgranant, però jo diria que en els últims temps, fins i tot, ja hi ha una àmplia i segurament cada cop més generalitzada tendència a poder fer servir aquest mecanisme també en l'àmbit administratiu. Si nosaltres analitzem des d'un punt de vista processal, procedimental, la normativa actual, veurem que, per exemple, i citaré talls d'exemple perquè em serà molt difícil citar-les a totes, però si analitzem la recent llei 39/2015 del procediment comú, veurem que hi ha un article, concretament l'article 86, que regula la terminació convencional. Certament, la terminació convencional també la regulava l'antiga llei 30, però és important que ens hi referim. I regula la terminació convencional i permet a l'administració poder fer acords, pactes, contractes, convenis per solució d'un conflicte amb les entitats públiques i fins i tot, lògicament, amb els particulars. I això suposa la finalització d'un procediment. I, lògicament, per arribar a aquests acords, a aquests pactes, a aquest conveni, la tècnica de la mediació és la via i, a més, és una de les vies capdals. Si dins d'aquesta llei analitzem l'article 112, l'article 112 ens porta a la conclusió de que es pot substituir el recurs d'alçada i el recurs de reposició per altres tècniques de gestió negociadora i, en concret, es refereix al mateix article, es refereix a la mediació, a la conciliació i a l'arbitratge. Val a dir que la llei 26/2010 aquest aspecte el va recollir i el va recollir el 2010. Ara bé, hi ha un aspecte que la nostra llei contempla i en canvi no contempla l'article 112, i és que quan es tracti de sotmetre a arbitratge no es pot fer si aquest recurs de reposició o aquest recurs d'alçada l'ha de resoldre el president de la Generalitat. Aleshores tenim l'arbitratge vedat, no hi podem anar. Però només en aquest cas, és l'única limitació que ens posa la llei 26. Si anem també, seguint en aquest ordre processal, procedimental, si anem a la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, veurem que l'article 77 permet la terminació convencional en el marc del procediment contenciós administratiu. Per tant, aquesta, de totes maneres, la situaríem amb el que el doctor Tornos ha esmentat també quan ha fet ell la presentació de lo que és la mediació intrajudicial, perquè és una mediació que ve tutelada pel jutge però que es produeix un cop s'ha iniciat el pleit. Per tant, no hem evitat el pleit hi és, però segurament evitem que hi hagi una sentència. De fet, i crec que és una fita important tenir-ho en compte, el propi Consell General del Poder Judicial ha aprovat recentment una guia que refereix a la mediació intrajudicial, però té un capítol dedicat a la mediació en l'àmbit contenciós administratiu. I és interessant perquè ve a dir, encara que el Poder Judicial tingui atribuït el control jurisdiccional de l'activitat de l'administració, això no obsta perquè l'administració pugui arribar a solucions negociades amb les seves relacions amb els particulars. I el principi de reserva de jurisdicció, que també li correspon, tampoc obsta a que es puguin fer o utilitzar altres fórmules de terminació dels procediments i al·ludeix una altra vegada a la mediació, a la negociació, a l'arbitratge i a la conciliació. De totes maneres, aquest és el procediment. Jo he de dir que, malgrat això, i malgrat aquests avenços, i per cert, també en matèria de transparència, la llei catalana de transparència, després ens en parlarà el doctor Mir, i per tant jo no m'hi extendré perquè ell ho farà amb molt més coneixement i molta més experiència que jo, perquè ho porta el dia a dia. També la llei de la transparència preveu un procediment de negociació o un procediment de mediació que em dona la sensació que és molt ben acceptat. No? Ara, sí és cert que aquesta negociació, i no ens hem d'enganyar, desperta recels,
Per exemple, en l'article 12 de la llei del text refós de finances públiques, i quan es tracti de temes que afectin l'hisenda de la Generalitat, aquesta mediació, aquesta negociació o aquest arbitratge no es pot fer si prèviament no hi ha un decret del govern de la Generalitat que ho autoritzi. Per tant, aquesta seria ja una primera limitació i una primera cautela. Els advocats de la Generalitat, que assumim funcions de representació i defensa de l'administració de la Generalitat i del govern, si en un plet nosaltres no tenim cap facultat per aplanar-nos en el procediment, desistir del procediment o aplanar-nos a una demanda. Si això passa i veiem que hi ha opcions per fer-ho, l'advocat que veu que hi hauria opcions o per desistir o per aplanar-nos ha de fer un informe raonat i molt raonat que me'l dirigeix a mi i jo el dirigeixo alhora al president de la Generalitat o al conseller corresponent perquè ens doni autorització per fer-ho. Nosaltres no tenim aquesta facultat de disposició. Per tant, la llei va aplicant, la llei en certes qüestions doncs, va aplicant restriccions. No? Ara bé, hem analitzat la normativa processal i procedimental, però també des del punt de vista material tenim normes que aboguen per aquesta o impulsen la possibilitat d'acudir a aquestes mesures alternatives. Em refereixo fonamentalment i amb un tema tan complex i tan tremendament administratiu com és el sector de la contractació pública, doncs tenim l'article 50 del text refós de la Llei de Contractes de les Administracions Públiques que permet a les entitats públiques que no siguin administració pública la possibilitat d'acudir a l'arbitratge, en aquest cas parla més d'arbitratge, la possibilitat d'acudir a l'arbitratge per pels temes vinculats al compliment, als efectes i a l'extinció dels contractes. L'article 133 del Codi de Consum de Catalunya també preveu que les administracions públiques puguin exigir a aquelles entitats públiques que s'ajusten al dret privat i que presten serveis en el mercat, que per resoldre les controvèrsies amb els particulars puguin acudir o hagin d'acudir a l'arbitratge. Tant és així que això va motivar i per suposat tots aquells serveis que es presten en règim de gestió indirecta, via concessió. També amb les clàusules amb els contractes i amb les clàusules generals de contractació és una qüestió que han de preveure. Tant és així que la Junta Consultiva de Contractació Administrativa va dictar una recomanació precisament per la inclusió de les clàusules d'arbitratge en els contractes d'aquesta naturalesa. De totes maneres, a banda d'aquesta normativa, crec que a l'administració pública, a les administracions grans, a l'administració de l'Estat i per suposat a l'administració de la Generalitat, no ens falten exemples importantíssims de solucions alternatives a la controvèrsia judicial i amb un notable èxit. Certament, us els he de dir que van molt vinculades encara a l'àmbit privat, però jo crec que són experiències profundament valuoses. En primer lloc, per exemple, el Centre de Mediació de Dret Privat, que tenim aquí la Rosa Torres, que n'és directora, amb el senyor Bernadí, amb el director Bernadí, que fan una feina ingent en matèria de mediació. Tots coneixem la quantitat de feina que fa l'anomenat CEMAC, el Centre de Mediació i Conciliació, en matèria de relacions laborals. Fan una feina incentíssima i, de fet, aconsegueixen evitar molts plets amb la tasca que duen a terme. La mediació que s'està portant a terme a l'Agència Catalana de Consum per solventar problemes amb els consumidors. També és una tasca ingent. En l'àmbit agrícola, també s'ha creat una junta per justament vehicular les diferències que hi puguin haver en matèria de contractes de conreu i en matèria de contractes d'integració de Catalunya. A més, és una jurisdicció, és una junta la que s'hi acull per raons estrictament voluntàries
i em consta també que té una dilatada informació. Per tant, és evident que a la vista de tot això s'està produint un canvi important. Certament és un canvi que camina encara molt lentament, però amb les experiències que tenim prèvies, amb el fet fins i tot de que el Consell General del Poder Judicial és capaç d'editar una guia parlant del tema. He vist, a més, el ministre català últimament parlant molt del tema. El Departament de Justícia, en concret el conseller, ha signat també un conveni o un contracte, sí, un conveni, amb el Consell General del Poder Judicial per fomentar la mediació. Per tant, malgrat que camina segurament amb una certa lentitud i amb prevencions i recels, com jo ja he posat de manifest, jo crec que aquesta és una tendència imparable. I la prova és que lleis recents, com ara la llei que hem citat, la llei de procediment comú de les administracions públiques, fins i tot la llei de la transparència, que sempre és una llei que, doncs, home, potser pel fet que va ser fruit d'una proposició de llei i sempre li trobem algun problema o ens tenim dificultats d'interpretació, doncs ha sigut una llei que ha apostat claríssimament per la mediació. I sembla ser, ens ho explicarà després el doctor Mir, sembla ser que amb un èxit notable. Jo, de totes maneres, no volia acabar la meva intervenció sense fer esment amb un tema que no té a veure amb la jurisdicció contenciosa administrativa o amb l'àmbit contenciós administratiu o amb l'àmbit administratiu, totes les vessants valen, sinó a l'àmbit constitucional. En l'àmbit constitucional tenim, des de fa 16 anys, un procediment que el doctor Bernadí coneix molt bé. Tenim un procediment de negociació que comúnment, regulat a l'article 33.2 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional, que contínuament li diem 33.2 i ens entenem, és a dir, al comú li anem dient 30, hem obert un 33.2, ja sabem perfectament d'acabat. Però és un procediment de negociació que va néixer, que com dic, va veure la llum fa 16 anys. Es va incorporar amb la llei orgànica, amb la modificació de la llei orgànica operada per la llei 1-2000 i la seva principal funció és solventar discrepàncies amb temes competencials i evitar, i per això és important, i evitar la interposició de recursos davant del Tribunal Constitucional. És un procediment que té dos protagonistes únics. Per un cantó, sempre el govern de l'Estat, i per l'altre cantó, sempre serà el govern de la Generalitat o d'altres comunitats autònomes. Ara bé, pot ser que amb la discrepància, o sigui que tinguem discrepància sobre la interpretació, sobre aquella llei en si, diferents comunitats autònomes, però mai el procediment serà multilateral. Sempre serà bilateral. L'Estat es reunirà en Catalunya, l'Estat es reunirà amb el País Basc, l'Estat es reunirà amb Múrcia. I probablement la solució que posarà l'Estat serà única per tots. I hi ha vegades que aquesta solució única per tots val i hi ha vegades que la situació única per tots no val. Per què? Perquè tenim normativa diferent. Per exemple, un cas que ara jo recordo va ser el cas en què es pretenia per part de l'Estat, va dictar una llei en què deia que el que valia efectes de tercers i efectes i a tots els efectes era la publicació en el DOC del que s'hagués de, independentment de que també s'hagués de publicar en el butlletí de les comunitats autònomes, en el nostre cas en el DOC. La solució, en aquell moment teníem discrepància sobre aquest aspecte perquè nosaltres el que volíem és que prevalgués la del DOC, independentment de que també es publiqués el DOE, però per nosaltres el tret de sortida era la publicació del DOC, no pas el BOE. El País Basc també estava per aquesta tasca. Aleshores vam fer negociació, Catalunya i el País Basc, per separat. L'Estat, des d'aquest punt de vista, va intentar buscar una solució negociada que el País Basc la va acceptar perquè no li suposava grans problemes. Catalunya no la vam poder acceptar. I no la vam poder acceptar per una qüestió només, perquè nosaltres tenim un article a l'Estatut que determina que les lleis i els actes jurídics tenen eficàcia a partir de la publicació al DOC.
Aquest article que nosaltres tenim blindat a l'Estatut no el tenia el País Basc. Per tant, la solució, el País Basc des d'aquest punt de vista va acceptar la solució, nosaltres no, i hem interposat, com és obvi, recurs davant del Tribunal Constitucional. Per tant, malgrat vam obrir aquest procediment, en el nostre cas no es va poder materialitzar i estem esperant a veure la sentència del Tribunal Constitucional. Doncs bé, és un procediment que, com he dit, té dues parts. De vegades arribem a acords, de vegades no hi arribem, de vegades arribem a acords parcials i els acords parcials també els entenem com a benvinguts perquè ens suposa interposar un recurs per uns quants articles menys o per algun article menys. Si en comptes d'interposar un recurs per quatre articles i l'interposem per dos, doncs n'hem guanyat dos, per entendre'ns. No? Passats 16 anys d'aquesta reforma, és moment prou dilatat per fer balanç. Evidentment, no és un sistema perfecte, és un sistema que també té les seves ombres, però hem de fer una valoració i crec que la podem fer a partir dels números. Si tenim en compte la 8a i la 9a legislatura, de 34 procediments que es varen obrir, 21 a instància de l'Estat i 13 a instància de la Generalitat, 18 van finalitzar amb acord. Per tant, vol dir que d'aquells procediments, d'aquells 34 que teníem sobre la taula, 18 no hi ha hagut recurs d'inconstitucionalitat, ni per part de la Generalitat ni, òbviament, per part de l'Estat. A la 10a legislatura, que inclou la 10a, la 11a i la 12a, estic computant, per tant, la 10a íntegrament, estic computant la de 11a en funcions i estic computant la 12a actual. Aquesta legislatura, per raons òbvies i sobradament conegudes, hi ha hagut un increment de litigiositat constitucional. Però tot i així, s'han obert 50 procediments de negociació, el qual vol dir que front 8 anys que se n'havia obert 34, en 5 anys se'n van obrir 50, 29 a instància de l'Estat i 21 a instància de la Generalitat, han finalitzat 17 amb acord. Per tant, amb els precedents que jo ja he esmentat del Centre de Mediació, del CEMAC, de la Junta en matèria de contractes, de l'experiència tan dilatada que té també l'Agència Catalana de Consum. I aquesta experiència, que ja dic que és de l'àmbit constitucional, no la podem traslladar a l'àmbit contenciós administratiu, però que és una bona experiència perquè ningú es pot imaginar que es pugui arribar a un acord després de tractar lleis aprovades als respectius parlaments, en el Parlament de Catalunya i en les Corts Generals, que es pugui arribar a un acord. A la vista d'això, tenint en compte aquesta experiència, tenint en compte més doncs que jo crec que l'ingent quantitat que hi ha de recursos judicials i la necessitat també de reduir-los i les avantatges que comporta aquesta mediació. Perquè, vulguis o no, si tu fas una mediació i les dues parts estan disposades a negociar, segurament la solució serà molt més acceptada per les parts que no si ve imposada per una sentència, a la que han recorregut les parts i que segurament serà una sentència perfecta, ben fonamentada, com ens tenen acostumats els nostres jutges i magistrats a fer sentències molt motivades. Però segurament el més probable és que a les dues parts no les ha satisfet, si no les ha satisfet del tot. En canvi, una solució negociada estalvia temps, estalvia recursos i segurament és molt més acceptada. Per tant, el meu modo de veure aquesta experiència que és en el món privat i aquests recels que desperta més en l'àmbit administratiu, jo crec que s'han de superar. La tendència és aquesta i a mi em sembla que la tendència és bastant imparable. Lògicament, l'administració, quan negociï, ha de tindre en compte el principi de legalitat i el principi de l'interès públic que tutela. Aquestes qüestions no les pot perdre de vista. I segurament també hi ha d'haver un canvi de mentalitat, que l'administració des d'aquest punt de vista sempre pot tenir al principi una resistència al canvi, però sempre l'acaba assumint i digerint. L'administració sempre tenim fama doncs, de que no tenim molta cultura negociadora,
però si la tendència és cap aquí, i jo crec que és bastant compartida, doncs ho acabarà assumint, de la mateixa manera que ha hagut d'assumir canvis transcendents i importants, com han sigut tota la cultura de la transparència, per tant, jo crec que la tendència va cap aquí, que la tendència és imparable i que, per tant, l'hem de valorar positivament.